Vostè se n'adona que després del seu pas pel govern a Catalunya pot haver-hi tard o d'hora un govern unionista? Ja sé que és difícil perquè la llei electoral no els beneficia, però clar, és que és la simple alternança de govern. Vostès han estirat molt la corda. Tard o d'hora la gent pot dir, escolti'm, surtin els números i hi hagi un govern unionista que faci exactament el contrari dels que vostès estan dient. Això és, com a demòcrata, el que hi haurà és el govern que determina els ciutadans de Catalunya. És que no hi ha més. És que jo li dic una cosa, no crec que cap membre del govern hagi volgut ser membre del govern per passar l'estona o per fer bullir l'olla. Des del moment en què neix Junts pel Sí crec que no s'enganya ningú i la determinació i l'objectiu polític és molt clar. I per tant, escolti, estan estirant molt la corda. No, nosaltres amb totes les conseqüències, mirant-ho de fer el màxim de bé possible, amb la màxima serenor possible, malgrat els 1.000 embats, les 1.000 amenaces, etc., el que ens mou i el que ens determina és que la gent a l'1 d'octubre decideixi quin és el futur polític de Catalunya. Ja està, nosaltres ens devem en aquest compromís. Si hi ha gent que vol fer política per passar l'estona, doncs molt bé, la gent ja ho valorarà, però el mandat d'aquesta legislatura és molt clar i és molt explícit.